Ha estat una setmana complicada i crec que val la pena, com a alcaldessa de la ciutat, després d'aquesta setmana complicada, fer un moment, un punt de la situació a través d'una declaració institucional que ara us llegiré, però que després, si teniu preguntes, doncs me les podreu fer. Barcelona, som una ciutat de pau i de diàleg. Som una ciutat de drets, de respecte a la pluralitat. Però, en canvi, aquests dies hem viscut moments de molta tensió, dels més greus dels darrers anys, i és per aquest motiu que us vull fer la següent declaració. Les darreres nits la ciutat ha viscut situacions de gran tensió, de violència, i Barcelona no ho mereix. Hem vist grans manifestacions pacífiques, que sempre, sempre són benvingudes a la ciutat. Però alhora, malauradament, també hem vist incendis als nostres carrers i hem vist actituds violentes que cal condemnar. I amb orgull, també, ahir vèiem com molta gent cridava «Som gent de pau», calmant els ànims i evitant la violència. En nom de la ciutat, vull donar-los les gràcies a aquesta gent valenta. El que més em preocupa d'aquests dies, ara mateix, són les persones ferides, i especialment les 7 persones que es troben en estat greu o molt greu, de les quals un policia nacional en estat molt greu i una noia en estat crític. Des d'aquí vull enviar tot el suport als seus familiars i desitjar que es recuperin ben aviat. També tenim coneixement que entre els ferits greus diverses persones han perdut la visió d'un ull. Lesions amb tota probabilitat provocades per pilotes de goma, un material antiavalots que s'havia deixat d'utilitzar a Catalunya, precisament per evitar aquest tipus de lesions. Demano que revisin els protocols que s'han fet servir en l'ús d'aquest material i que s'obrin les investigacions oportunes. També hem vist com s'increpaven a periodistes que estaven fent la seva feina i com fins i tot rebien agressions i es detenia a un periodista que anava perfectament acreditat, i aquest és un fet molt greu. Cal garantir el dret a la informació i la llibertat de premsa, garantint sempre la seguretat dels professionals de la informació. Ahir escoltàvem el ministre d'Interior de l'Estat afirmant que la policia té el monopoli de l'ús de la força, que s'havia actuat amb proporcionalitat i que les imatges i les denúncies que ens han fet sobre casos de mala praxi policial són totes falses. Jo sóc la primera, i ho sabeu, que durant tota la setmana he reconegut la dificultat que durant aquests dies s'ha hagut de desenvolupar la tasca policial i que no es poden fer mai generalitzacions en la crítica. Però precisament perquè el ministre té raó quan diu que en un estat democràtic la policia té l'ús exclusiu de la força, precisament perquè té raó, cal ser exemplar i cal utilitzar aquesta força sempre amb rigor i professionalitat, i no s'ha de tenir cap por d'investigar possibles casos de mala praxi. Jo crec sincerament que un ministre no pot dir d'antuvi que tots els casos de denúncies de mala praxi són falsos, que totes les imatges que hem vist a les xarxes denunciant casos d'abusos són falses. En els moments més difícils, en tot cas, és quan ha de sortir el millor de tothom. Tots i totes tenim molt a aportar per sortir d'aquesta situació. En primer lloc, els i les responsables polítics i institucionals, també els mitjans de comunicació, les entitats i tota la ciutadania. Com a alcaldessa, us demano que cuidem Barcelona, que cuidem la seva diversitat, que cuidem la seva gent, que cuidem la seva tradició reivindicativa, defensora de drets i llibertats, i també dialogant. Deixeu-me també fer un reconeixement molt especial a tots els treballadors i treballadores municipals que estan fent aquests dies esforços molt més enllà del que és exigible. A Guàrdia Urbana, als serveis de neteja, a bombers, als serveis de mobilitat, als serveis de cura de les persones i molt especialment als d'emergències, al CUESP. Professionals que han entès la situació d'excepcionalitat i que dia rere dia, nit rere nit, han treballat per tenir cura dels nostres veïns i veïnes i de la nostra ciutat i per fer que, malgrat viure moments molt difícils, la ciutat, al cap de poques hores, torni a funcionar cada dia. De tot cor, moltíssimes gràcies.
Aquests dies també, molts veïns i veïnes, comerciants, entitats de tot tipus, s'han dirigit a l'Ajuntament demanant com podien ajudar. Barcelona té la seva forma de ser aquest esperit col·lectiu de solidaritat i de cooperació que apareix en els moments més difícils. És un orgull ser alcaldessa d'una ciutat que no abandona mai aquests principis i aquesta forma de fer. Deixeu-me també destacar que ens cal escoltar molt més què està dient la gent jove aquests dies. No criminalitzar mai a la gent jove. Saber separar allò que són actituds puntuals violentes d'allò que és un malestar molt greu, profund, que prové de la frustració d'una generació que no se sent representada ni escoltada i que té molt a aportar. Una generació que són el futur, però també el nostre present, i a qui segur que no s'ha escoltat suficient i els quals necessitem per millorar la nostra democràcia. Però siguem clars, només des de la ciutat no podem trobar les solucions al conflicte sobre la relació entre Catalunya i Espanya i sobre la gestió política que se n'ha fet fins ara. És evident que es necessita de solucions que van més enllà del que fem o del que passi a la ciutat de Barcelona. Nosaltres podem aportar molt, podem col·laborar sens dubte, i ho farem, però la responsabilitat és sobretot de qui lidera les institucions que han de protagonitzar la negociació i el desbloqueig. És en aquest sentit que com a alcaldessa demano que el president en funcions de l'Estat, Pedro Sánchez, i el president de la Generalitat, Quim Torra, s'asseguin i dialoguin, i que ho facin amb responsabilitat. Si el govern català i espanyol poden parlar aquests dies per coordinar els operatius policials, com és possible que no siguin capaços de parlar del problema polític de fons que tenim? Jo crec que aquests dies moltíssima gent s'està fent aquesta pregunta. Jo els demanaria que, si us plau, parlin en privat, que cada cop que s'interpel·len a través dels mitjans de comunicació o de les xarxes socials estan fent menys creïble el diàleg. Tots sabem, per la nostra experiència, que perquè hi hagi un diàleg real hi ha d'haver un contacte des del respecte, discret i serè. Barcelona és una ciutat amb una forta tradició feminista i de cultura de pau. Unes tradicions de les quals hem après que perquè hi hagi diàleg real cal, en primer lloc, empatia i escolta. Entendre les raons de l'altre i abandonar maximalismes. Per això faig una crida al diàleg i a generar les condicions perquè sigui un diàleg real, efectiu, que ens aporti solucions. I això només serà possible si tothom assumeix el següent. En primer lloc, abandonar les posicions de màxims, les línies vermelles i els bloquejos. És veritat que és molt difícil en un context electoral, però cal abandonar el càlcul electoral curtplacista i elevar la mirada per entendre la complexitat de la situació. En juguem molt més que unes eleccions. Ens cal també sinceritat, parlar clar, perquè totes i tots sabem que la solució política al problema de fons que viu Catalunya amb la seva relació amb l'Estat no arribarà en poc temps, però que alhora hem de treballar per una sortida a curt termini que ens permeti desbloquejar i avançar en lloc de retrocedir. Hem de fer immediatament uns primers passos per demostrar que les institucions i els partits polítics servim per alguna cosa, per oferir solucions i no per generar problemes. Cal que es parli amb serenor i amb generositat de com es resol la situació de tenir líders socials i polítics independentistes empresonats, perquè tots i totes nosaltres sabem que sense la seva llibertat serà molt difícil, per no dir impossible, trobar sortides al conflicte que estem vivint. Demano a tothom que no neguem això, però que tampoc utilitzem retòriques maximalistes sobre com arribar a la seva llibertat. Cal també aïllar i minimitzar d'una vegada per totes els discursos polítics incendiaris que no representen a la majoria de la població i que només contribueixen a generar més tensió. Cal, per tant, una taula de diàleg, tant a nivell de l'Estat com català, que generi un nou clima, que refaci ponts que avui no existeixen i que parteixi del compromís de ser una taula permanent i estable, que s'allunyi de la gesticulació i que ens apropi a les solucions. I acabo ja com a alcaldessa d'una ciutat que ha viscut amb tristor dies molt difícils,
però alhora una ciutat esperançada, perquè en cap moment hem perdut l'orgull i l'essència dialogant. Una ciutat oberta i capaç de sortir sempre de situacions difícils. Com a alcaldessa, treballaré en tot el que estigui a les meves mans per facilitar el diàleg en els termes que he descrit. Des de l'empatia, des de l'escolta, des de la voluntat de sumar, allunyant-nos dels retrets constants, faig una crida al diàleg polític i abandonar la violència verbal, física i de tot tipus. Com a societat, com a país i com a ciutat, hem de sortir d'aquest bloqueig. Treballem per fer-ho possible.